Una forma molt visual de presentar dades en un document de text és mitjançant l'ús de taules. Quan volem crear una taula en un document, hem de tenir molt en compte que aquesta apareixerà en el lloc on tenim el punt d'inserció. Per tant, el primer que hem de fer és fer clic justament en el lloc on volem que aparegui la taula. Un cop fet això, ja ens podem adreçar en el menú taula, triar el submenú Insereix i finalment escollir l'opció taula. Amb això ens apareix un quadre de diàleg que ens permet posar-li un nom a la taula, establir el número de columnes que volem que tingui aquesta taula, el número de files i determinar altres característiques, com si, per exemple, volem que la nostra taula tingui un encapçalament, de manera que si la taula ocupa més d'una pàgina, aquest encapçalament es vagi repetint a totes les pàgines on apareix la taula. També podem establir si aquest encapçalament tindrà una o més files. Un cop fet això, ja podem fer clic a Insereix, amb la qual cosa ja tindrem la taula en el nostre document. El que podem fer també és variar les mides de la fila i de les columnes, senzillament posant-nos a les vores d'aquestes i arrossegant-les. Un cop tenim la taula en el nostre document, podem tenir la necessitat de crear noves columnes, crear noves files o eliminar files i columnes que ja tenim creades. Per fer-ho, senzillament hem de seleccionar la taula, fent clic en alguna de les seves cel·les i a través del menú taula podem triar l'opció Insereix per inserir noves files o per inserir noves columnes. En aquest cas podem veure com s'insereixen dues noves columnes. Una altra opció és la d'eliminar. Suprimir la taula, suprimir un determinat número de files o suprimir un determinat número de columnes. Quan tenim la taula creada, també ens pot interessar donar-li un determinat format, canviar el fons, el tipus de lletra, la vora de les cel·les o de les files o de tota la taula, etc. Una manera molt ràpida de fer-ho és seleccionar la taula, anar al menú taula i triar l'opció formatació automàtica. D'aquesta manera ens apareix un quadre de diàleg en el que podem triar una sèrie de formats prèviament establerts, de manera que per aplicar aquest format a la nostra taula senzillament hem de fer clic en el que més ens interessi i fer clic al botó d'acord. D'aquesta manera la nostra taula prendrà el format que hem triat. En aquest cas, perquè es vegi bé, podem afegir 4 files més. Si no ens interessa o no ens agrada cap dels formats prèviament establerts, el que podem fer és modificar manualment la nostra taula. Per fer-ho, ens hem d'adreçar a l'opció propietats, a l'opció propietats de la taula i en aquesta opció, al fer clic en aquesta opció, se'ns obre un quadre de diàleg en el qual ens apareixen diferents fitxes a través de les quals podem anar modificant diferents paràmetres de la taula. Per exemple, podem modificar el nom, l'amplada i l'espaiat de la distància entre la taula i el marge dret o el marge esquerre, o bé determinar una alineació. Per exemple, podem definir que la taula estigui centrada. També podem establir, mitjançant la pestanya Full de text, com es comportarà la taula respecte al text. A l'apartat columnes podem establir manualment l'amplada de cadascuna de les columnes. A la fitxa vores podem establir el color i el format de les vores de la nostra taula. Per exemple, deixarem únicament les vores exteriors de color blau
I en l'apartat fons podem establir un fons per a alguns dels elements de la nostra taula. Per exemple, en aquest cas triarem un fons groc per la fila que tenim seleccionades. Al fer clic d'acord, se'ns aplicaran totes les propietats que hem modificat mitjançant el quadre de diàlegs de format de la taula.